Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a l'audiodescripció de l'obra Em protegeixen les estrelles. Soc en Genís Lama, l'autor de l'obra i el codirector, juntament amb l'Anna Cerveró. Tots dos som la companyia Temple de Vesta i aquest és el nostre tercer espectacle. Bé, l'obra està sent representada a la Sala Fènix, és una sala de proximitat. L'escenari són 5 metres d'amplada per 3 metres de profunditat i 3 metres i mig d'alçada. L'espai escènic està envoltat per 3 cortines negres i nosaltres també, com a part de l'escenografia, hem col·locat un terra de color negre per augmentar aquesta sensació de capsa escènica. Jo sóc també l'intèrpret de l'obra, un dels intèrprets, tot i que és una mica sorpresa el que desvetllarem una mica més endavant. Parlant sobre la posada en escena, des del punt de vista de l'espectador o l'espectadora, a la dreta al fons hi ha un sac de boxa penjat en una estructura d'aproximadament 2 metres i aquest sac de boxa va perdent sorra de manera gairebé imperceptible, que em serveix com una imatge d'un rellotge de sorra que va explicant el pas del temps, una de les preocupacions que té el personatge de l'obra. Al costat hi ha un cubell amb aigua, un cubell translúcid, gairebé ple d'aigua, amb una tovallola grisa, de mesura de mans, uns 50 centímetres aproximadament, que està mullada i està al costat d'aquest cub, i a l'esquerra de l'escenari, una mica més endavant, hi ha una estructura metàl·lica, un petit moble d'aproximadament 1 metre, on a sobre hi ha una capsa metàl·lica de color platejat. És una capsa rectangular, d'uns 30 centímetres per 15 aproximadament, i l'espai escènic, a part d'aquesta escenografia, també està delimitat per 4 tubs LED d'1 metre que estan a cadascuna de les cantonades de l'espai escènic com si fossin els vèrtexs d'aquesta capsa teatral que hem generat. El personatge, l'actor, jo mateix, ja estic a escena quan el públic està entrant. Vaig vestit amb una samarreta tipus imperi de tirants de color blanca, amb una dessuadora grisa sense mànigues i amb una caputxa, i també amb uns pantalons de color granate fosc, una mica brillants, pantalons curts que estan per sobre dels genolls, i vaig descalç. Mentre el públic està entrant i va entrant en l'atmosfera d'aquesta obra, m'estic col·locant unes benes de boxa a les mans de color blanc. El personatge té un vestuari que recorda a un lluitador de boxa a punt de començar un enfrontament. Cal destacar també que un altre element de l'escenografia que pot passar desapercebut és un trípode negre amb un mòbil i una llum a dalt que ens servirà per fer servir un recurs anomenat escena híbrida en alguns moments de l'espectacle. És a dir, l'actor anirà a aquest telèfon mòbil i gravarà un vídeo que s'emet en directe. És a dir, l'actor està representant físicament en directe un vídeo que es projecta també al fons de l'escenari sobre una de les cortines negres, la cortina negra del fons. El personatge mira directament a públic i no obvia la presència dels espectadors i les espectadores, i un cop tots i totes estan asseguts i assegudes a la platea, fa un gest al tècnic perquè comenci la funció. L'obra és molt directa quant als neguits del personatge. L'obra comença amb el personatge, amb mi, compartint amb el públic que hi havia una vegada un nen que no volia morir-se. Per sorpresa del públic assistent i del propi actor, que està representant una funció, una veu interromp des de la platea, una veu que és un altre intèrpret que era fins a aquest moment sorpresa, que és l'Anna Cerveró, codirectora de l'obra i cofundadora de Temple de Vesta, que també la tenim per aquí. Hola, què tal? Jo sóc l'Anna Cerveró, sóc el personatge sóc una mena de consciència del personatge principal, que està interpretat pel Genís Lama. Llavors aquesta veu que esteu escoltant
l'escoltareu sempre parlar des del públic perquè estic integrada entre la resta de persones que han vingut a veure la funció. És per això que la meva veu, quan parla, té un efecte sorpresa perquè no estic a dins de l'escenari. És una veu microfonada, és una veu que en alguns moments tindrà alguns efectes de so, també, efectes de bucle, efectes com de distorsió, perquè aquest personatge exemplifica, com deia l'Anna, aquesta consciència del personatge que està en escena. És una veu que li diu aquelles coses que potser no vol escoltar, o aquelles coses que no vol dir-se a ell mateix. El conflicte principal d'aquest personatge es presenta molt des del principi, aquesta voluntat de que la seva existència no acabi, i durant l'obra el personatge anirà expressant diferents neguits que té i que comparteix directament amb la platea, intentant buscar aquesta sensació de sentir-se acompanyat en aquestes reflexions i sentir-se que no és l'única persona amb aquests neguits o amb aquestes preocupacions. L'estructura de l'obra és el trànsit d'un dol. Aquest personatge transitarà un dol per la pèrdua d'un amic que va morir per suïcidi, que és el dol més evident que potser podem tenir, un dol per una mort física, però aquesta premissa serveix a la dramatúrgia per parlar de diferents dols que tenim i que el personatge anirà transitant durant l'obra. Per exemple, el dol amb relacions que ja no existeixen, tot i que les persones segueixin vives, el dol, per exemple, amb la relació que té el personatge amb el seu pare, el dol per les vides no viscudes, el dol per aquelles coses que ens perdrem, i aquí entra en joc un concepte molt actual que és el FOMO, que són unes sigles que en anglès volen dir Fear of Missing Out, que és la por a perdre les coses, i com a través de les xarxes socials i sobretot en generacions actuals això té molta presència i genera un neguit molt, molt important al jovent a dia d'avui. Llavors el personatge va vivint entre aquests tipus de dol durant tota la funció, intentant a través de superar la pèrdua del seu amic, superar la resta de dols i sobretot mirar directament a la mort sense por i sense defugir-la. És interessant destacar també que en aquesta conversa directa entre el personatge en escena i el personatge al pati de butaques també hi ha moments més reflexius del personatge que està a l'escenari, el personatge que jo interpreto, i en aquesta primera fase del dol, que és la negació, el personatge fa servir teories de la física quàntica per intentar estar en pau en la mort i pensar que el temps no és lineal. Per tant, tot està passant alhora i, per tant, jo estic viu i mort ara mateix, per tant, la meva mort com a tal no existirà, perquè sempre existiré. La capsa que comentàvem de l'oceanografia és un element important perquè ens serveix per parlar de la paradoxa del gat de Schrödinger, que és una paradoxa dintre de l'estudi de la física quàntica i que el personatge explica durant l'obra. A mesura que l'actriu que està al pati de butaques, el personatge que és aquesta veu de la consciència, va identificant les excuses que es posa el personatge que està en escena, va intentant reconduir la situació, va intentant evidenciar com aquestes estratègies no ajudaran el personatge a superar aquest dol. I llavors arriba un moment en el que, com si es tractés d'un accelerador de partícules, la conversa va augmentant el ritme i el personatge realitza un viatge en el temps, un primer viatge en el temps. Això ve acompanyat amb la il·luminació, els 4 tubs LEDs que comentàvem anteriorment comencen a parpellejar com si semblés que estan a punt d'explotar, com si alguna cosa no estigués funcionant bé, acompanyat per un espai sonor, que és una freqüència que sembla cridar el personatge des de diferents línies temporals. Cal destacar també 4 focus que estan al terra, col·locats també en els 4 vèrtexs de la capsa, que seran uns carrers de llum que volen exemplificar diferents línies temporals. Per tant, la llum
metafòricament acaba cridant el personatge cap a una nova línia de temps. Aquí començaran durant l'obra a produir-se diferents viatges en el temps on apareixeran diferents personatges que són importants per l'actor. Podrem presenciar l'última conversa que va tenir amb el seu amic abans de morir per suïcidi. També apareixerà el seu pare, apareixerà la seva mare, diferents elements de la família i diferents amics que serviran per anar explicant la relació que hi ha amb els diferents elements que generen dols en el personatge. Podrem veure una conversa amb el seu pare en el que el seu pare té una construcció de personatge amb una veu una mica més rasgada. Amb el seu pare el personatge parla en castellà, per tant l'obra és en català i en castellà, i a través del físic i a través del cos el personatge anirà construint, l'actor, millor dit, anirà construint aquests diferents personatges. El pare pues suena un poco así, ¿no? Porque es un hombre que le está explicando las cosas desde una perspectiva un poco más antigua y entonces él tiene una visión un poco más clásica de cómo se vive la vida. Llavors, després també tenim, per exemple, el personatge de la mare, que és una voz más cercana al actor, es una voz un poco más dulce, es una voz un poco más tierna. També apareix l'avi de l'actor, que es un personaje malagueño, entonces tiene un acento pues muy con la Z y que habla de un momento en el que el personatge era més petit. Es van sobreposant records més bonics i records una mica més dolorosos per anar establint aquesta mena de retable del personatge per entendre d'on ve i cap a on va. L'espai sonor, com comentàvem, i les llums generen tota aquesta sensació de viatge i de desplaçament en el temps, combinant aquest element de ciència-ficció, i sense ànim de desvetllar com acaba l'obra o com acaba resolent-se tot plegat, el personatge haurà de fer un viatge per mirar als ulls tots aquests dols que està vivint, no defugir-los i intentar superar-los acceptant que una de les poques certeses que tenim a la vida és la mort i que no podem viure la vida sense tenir-la present. Sí que trobem important, però, comentar que cap al final de l'obra el personatge farà servir aquest cub que comentàvem al principi, aquest cub translúcid, gairebé omplert d'aigua, per una acció que no volem desvetllar. Sí que durant l'obra l'actor anirà a aquest cub i agafarà aquesta tovallola que està al costat com per refrescar-se en moments d'angoixa o en moments en el que el personatge tingui sentiments que necessiti rebaixar d'intensitat, però al final de l'obra, amb el cub mateix, realitzarà una acció que preferim que descobriu quan estigueu entre nosaltres al pati de butaques. Després d'aquesta acció també hi haurà una experiència molt sensorial que viurà el protagonista conjuntament amb l'altra actriu que també està al pati de butaques, i hi haurà un moment que el protagonista sortirà de l'espai escènic per primera vegada i anirà a seure a la butaca on ha estat l'altra actriu durant tot l'espectacle. Des d'allà parlarà amb un micròfon a unes imatges que s'estaran projectant. S'estaran projectant unes imatges de l'actor protagonista quan era petit. Imatges seves de quan estava just acabat de néixer, quan estava prenent el biberó amb la seva mare o quan estava jugant al parc amb alguns amics. Aquestes imatges aniran acompanyades d'un espai sonor i d'una il·luminació com si fos una mena de trànsit entre la vida i la mort, com un espai indefinit de l'existència, i en aquest moment, com comentava, el personatge sortirà de l'espai escènic per primera vegada per parlar-se a si mateix en un to emotiu i intentant avançar en l'estat en el que es troba ara mateix per poder acabar de superar el dol, mirant-se ell mateix i sentint-se part de tota una trajectòria i un aprenentatge
en tota la seva vida fins al moment actual. Estarem encantats de rebre-us a la Sala Fènix per viatjar en el temps amb tots i totes vosaltres i reflexionar sobre temes que encara a dia d'avui sentim que són tabús i que estan estigmatitzats per aconseguir que en algun moment la mort no sigui una por i que la mort per suïcidi no sigui un estigma social. Moltíssimes gràcies per escoltar-me i fins aviat.